i repensar com ho podíem fer per a intentar arribar més a la població. I agarrant exemples d'altres poblacions, com per exemple Vila-real, vam decidir llançar aquesta guia d'activitats esportives, una guia que, per una banda, estem molt contents perquè aglutina, agrupa tot allò que oferim i a més ho fa d'una manera molt atractiva, molt visual.